Els Mossos d'Esquadra augmentaran la seva presència a la ciutat. Així ho va afirmar l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, després de la reunió a porta tancada que va tenir amb el director general del cos autonòmic, Albert Batlle. L'alcaldessa ha afirmat que aquest increment s'efectuarà de forma immediata i especialment en aquelles zones on havia més demanda per part dels veïns. Tot i que Sabater ha volgut deixar clar que fins ara hi havia presència activa d'agents de Mossos d'Esquadra que anaven de paisà, a partir d'ara s'inclouran patrulles uniformades, especialment als barris de Sant Roc, Artigues, el Remei, la Pau, la Colina, la Salut Alta i la zona on es concentra l'oci nocturn. La trobada de dimarts també va servir per analitzar les dades interanuals de delictes a Badalona que es van fer públiques la setmana passada. A Catalunya hi ha una mitjana de 44 delictes per cada 1.000 habitants i a Badalona l'índex se situa per sota de la mitjana, en els 38,27. Corroborar també les bones dades de baixada delinqüencial a la ciutat, concretant que estem a 5 punts per sota de la mitjana de Catalunya i hem concretat quins són els punts on fa falta aquest increment de visibilitat del patrullatge al carrer. Sabater ha avançat que farà una redistribució dels agents de l'àrea bàsica policial que engloba Badalona i Sant Adrià de Besòs, uns canvis que serviran per millorar la percepció de seguretat dels veïns. L'alcaldessa també ha explicat que la patrulla tàndem, formada per Mossos i la Guàrdia Urbana, es reuneix setmanalment per intensificar les patrulles si la situació a la ciutat així ho requereix. Com dèiem, Sant Roc és un dels barris on més sensació d'inseguretat afirmen tenir els veïns. Precisament aquesta setmana, Sònia, els veïns de l'Associació de Veïns d'aquest barri denunciaven que volien tractar aquest tema amb l'alcaldessa, però que aquesta els tenia vetats. Sí, els veïns de l'Associació de Veïns de Sant Roc, com deies, han demanat en diverses ocasions una reunió amb l'alcaldessa, però Dolors Sabater, diuen, sempre ha delegat en la regidora del districte. Afirmen que això passa des que ells han començat a denunciar els problemes que es viuen al barri. L'Ajuntament, però, ja ha confirmat que el proper 19 d'octubre està prevista una trobada entre l'alcaldessa i aquesta entitat de veïns. Parlem d'aquests problemes que denuncien els veïns perquè diuen que ha augmentat el consum de drogues al barri de Sant Roc. Sí, afirmen que des de les grans operacions dels Mossos d'Esquadra fa un any al barri de la Mina, tant consumidors com distribuïdors es van desplaçar a la frontera entre Sant Adrià i Sant Roc, amb l'augment que això va suposar de xeringues a la via pública. El govern ja ha demanat a la Generalitat un increment dels recursos per lluitar contra el tràfic de drogues. El govern de Badalona assegura estar fent un seguiment exhaustiu del problema amb reunions amb altres administracions i amb les comunitats de veïns de la zona. La coordinació amb Sant Adrià, Santa Coloma i Barcelona s'està duent a terme a través del Consorci del Besòs, que ha demanat a la Generalitat un increment dels recursos humans per atendre a nivell social i sanitari els usuaris de drogues. El Departament de Salut està present des de 2012 al territori a través d'una furgoneta de venopunció que treballa amb els consumidors. Amb l'augment dels darrers mesos, el servei ha quedat superat i les administracions reivindiquen el seu reforç. També volen un augment del servei policial a la zona per intentar minvar la venda d'estupefaents. Hi haurà una doble estratègia, per una banda la pressió policial que ha de fer-se per intentar erradicar o per intentar disminuir el tràfic de drogues, però per l'altra banda no hem d'oblidar que el que fem amb els vehicles que tenim allà és donar un servei a la gent que té aquesta problemàtica i el que fem és intentar dotar-los dels mecanismes perquè puguin punxar-se en condicions, perquè puguin ser reinserits progressivament i per garantir que sanitàriament tot es fa correcte. Els veïns de Sant Roc i les zones limítrofes de Sant Adrià denuncien que hi ha més drogodependents al barri perquè se'ls atén a la furgoneta situada sota l'autopista C31, al límit entre les dues localitats. Els ciutadans de la zona afirmen que és habitual trobar-se xeringues i brutícia al carrer i asseguren que el problema no havia estat tan greu des de feia molts anys. No ponen ni papeleras ni nada para que las personas que realmente lo necesitan, la metadona, pues puedan tirar sus jeringuillas a la basura, porque claro, hay muchos niños y esto cada vez va peor. Ponen a pinchar ahí, cuando le enfoquen todos los coches, y ahí lo mean, cagan, todo viene una chica, no sé quién es, cogiendo jeringa, pero igual no da abasto. Un grup de veïns de Sant Adrià, d'altra banda, va iniciar fa setmanes una recollida de signatures per demanar la retirada de la furgoneta que gestiona l'entitat.